Si avui haguessin de passar per sobre del meu cos, ho tindrien encara més difícil. Bueno, com que la CUP i el procés constituent doncs ho fem al revés, els taloners sortim els últims, no? Em toca tancar aquest acte, molt de gust, després d'aquests cracs que... Perdoneu, és que tinc logístiques vàries. És un plaer compartir aquesta tarda amb tots vosaltres. És un plaer que la plaça estigui plena, és un goig, estic molt emocionada. És una mala passada dir aquestes paraules just abans de pujar. I vull agrair en primer lloc doncs, al David, a l'Arcadi, a l'Ali i també a l'Anna per la vostra generositat. Són dies complexos, des de fa molts mesos que són dies complexos i de debò que estem molt agraïts que hagueu fet l'esforç de venir i d'acompanyar-nos perquè no només sabem que feu aquest esforç per estar tot arreu, perquè mai teniu un no i perquè més Sant Cugat us estimem moltíssim i estem molt agraïts que hagueu fet un recobre estar amb nosaltres i acompanyar-nos en aquest inici de campanya. Per descomptat a tots aquells companys que estan per aquí fent torns, fent gravant, el so, asseguts, que han muntat l'acte, que porten dies preparant-lo, que els dies que venen estaran encara molt més avesats i molt més amb el ritme aquest de campanya que és especialment frenètic. A tots ells, per descomptat, moltíssimes gràcies. Que, sou imprescindibles, no? És així. I per descomptat, doncs, la vostra presència, tots els que esteu aquí, que anima, que dona coratge, que acompanya, per què no dir-ho, doncs que fa escalf, que està de moda, no? Doncs, sí, dona escalfor i la veritat doncs, que és un plaer i per què no dir-ho, doncs és un honor. Fa 8 anys que som a l'Ajuntament, com deia el David, venim de lluny, la nostra història encara ve més de lluny. Deixeu-me que us ho expliqui breument perquè els meus companys que m'han precedit han fet una bona síntesi dels temps estranys que corren, però amb una mica de mirada santcugatenca, no? Perquè fa 8 anys hi havia molta gent, sempre hi ha molta gent que en sap molt de moltes coses, no? I hi havia molta gent que ens deia que els nostres recursos humils, que amb el nostre discurs, que amb una posició tan nítidament potser anticapitalista, transformadora, participativa, que no hi havia lloc per nosaltres a l'Ajuntament i que, per tant, no, segurament no entraríem, que no rascaríem res i a Sant Cugat, doncs, en general, la gent ja li estava bé el que hi havia. S'equivocaven, evidentment. Fa 8 anys el Guim, el nostre estimat Guim Pros i l'Ignasi Bea van entrar a l'Ajuntament i des de l'últim grup municipal van estar plantant cara i situant debats centrals del que serien els propers anys en aquest nostre consistori. Des d'aquí els vull enviar una abraçada perquè van fer una feina titànica, desagraïda, perquè a vegades ho és, de portar la veu. És així, els nostres companys no va segurament, ja sabem que els nostres projectes, i li deia l'altre dia a l'Ignasi, no van de personalismes, però sí que van de gratituds i de qui deixa la vida doncs, poder-li almenys doncs, retre l'homenatge que es mereix. Moltes gràcies, Guim, moltes gràcies, Ignasi. Sabíem que els ajuntaments, que malgrat ser l'última institució de l'Estat, també és la més propera a la gent. Potser això la fa més democràtica? Ho deixarem amb interrogants. El que sabíem segur, teníem aquesta intuïció, que era una trinxera necessària per aquells que ens sentíem que feia molts anys que s'estaven fent polítiques contra nostra. I no és casual que la nostra entrada, ni la de la CUP a centenars d'ajuntaments, malgrat som un projecte, com dèiem, de cocció lenta, perquè el que va passar el 2011 i el 2012 al nostre país no és una cosa que es pugui separar ni disgregar de l'entrada en força a centenars d'ajuntaments. Si recordeu, el 2010, feia 2 anys que miràvem amb estupefacció com arribava una crisi salvatge que ens va empobrir a marxes accelerades. El 2010, a més, es van prendre decisions transcendents, decisions polítiques molt importants, que van convertir aquesta crisi, el que li dèiem crisi, en una guerra oberta de les classes dominants, de les oligarquies, contra les majories socials d'aquest país. I van ser decisions claus, com deia, i molt estratègiques que es van fer conscientment. Quan el Tribunal Constitucional va rebentar l'estat d'autonomia, que tenia una aprovació d'un 90%, i va certificar la mort del pacte autonòmic a l'estat espanyol, ho feia en plena consciència contra la majoria social d'aquest país, obrint un període que segurament els no podran tancar de cap manera, com explicava el David. Ho van fer conscientment contra la majoria social d'aquest país. Quan el 2010, el març del 2010, Zapatero, socialista, com els que han guanyat fa no massa les eleccions generals, va fer un viatge llampec a Brussel·les, s'hi va estar 2 hores parlant amb els poders de la Troika i va tornar en forma de llampec també,
retent absoluta obediència de l'estat espanyol a les polítiques neoliberals i firmant les majors retallades socials, les més grans després de la dictadura franquista, 40.000 milions d'estalvi, 40.000 milions de rescat bancari, que va liquidar el sistema de caixes d'estalvi d'aquest país i les va regalar 5 bancs, que encara avui ens volen dir el que hem de fer i el que hem de pensar, també ho va fer absolutament conscientment. Aquella barreja d'oligarquia, de status quo, de classe dirigent, es va petar al pacte social. Pacte social o aquells acords que ells mateixos havien construït després de la dictadura per donar una imatge, una certa imatge, de benestar social, conscientment. Enmig d'aquell clima de tensió, al carrer, el 2012, vagues generals, manifestacions massives, no sé si ho recordareu, i repressió altíssima. Recordareu també la digníssima lluita d'Ester Quintana. Vam dir que entraríem amb els nostres companys al Parlament per ser el cavall de Troia de les classes populars, per obrir el camí del canvi democràtic, econòmic i social. I així ho vam fer, o ho vam intentar. I el 2015, que deien que la crisi doncs, ja havia passat, seguien desnonant a centenars de persones al dia, quan s'havia cronificat l'atur i la precarietat laboral i els horitzons laborals de moltíssimes persones passaven per emigrar i no hi havia ni rastre dels drets suspesos o segrestats, seguíem entossudides, com explicaven els meus companys, encarar aquesta transformació necessària altre cop i des dels municipis. I tot i així, ens deien, nosaltres aquí a Sant Cugat, ens van dir que havíem tocat sostre, que la nostra candidatura mai podria ser majoritària. Això és Sant Cugat. I es tornaven a equivocar. I ens convertíem en la segona força del consistori a Sant Cugat, doblant la representació. Ens convertíem en la segona força a Valldoreix amb dos vocals a l'MD. Ens convertíem en la primera força a la Floresta, obtenint així la presidència del Consell de Barri, iniciant una etapa de participació sense precedents. Ens convertíem per primera vegada en la segona força en l'esquerra transformadora a l'Ajuntament, amb veu, amb vot i amb un altíssim suport popular. I sembrant també doncs, arreu del territori la proposta de la Unitat Popular centenars de municipis més, evidentment. I durant aquests anys, humilment i tenaçment, hem fet d'altaveu de les lluites populars, les reivindicacions veïnals, els conflictes silenciats, hem proposat, hem tensionat el tauler, tot el que hem pogut cap a l'esquerra, perquè creieu-me que estava molt a la dreta. Creieu-me que estava molt a la dreta i li feia molta falta una capgirada. Mai hem intentat suplantar ni representar a ningú, perquè la nostra trajectòria política es deu en el respecte absolut a l'autonomia dels moviments socials i dels moviments populars. Per això vam entrar a l'Ajuntament dient que no anàvem a representar ningú, sinó que anàvem a portar les veus dels qui a nosaltres ens representen. Les lluites de la ciutat, els col·lectius organitzats, els veïns i veïnes amb reivindicacions concretes, els interessos de les classes populars. Anàvem a fer de corretja de transmissió. I hem generat, nosaltres creiem, en la nostra manera de fer, una sèrie de reaccions en cadena, ètiques, polítiques i també materials de les quals n'estem contentes. No faré un repàs del que han sigut aquests 4 anys de mandat, tindrem ocasió per parlar-ne i encara queda doncs, just un mes de campanya. Però hem de dir també, perquè n'estem orgullosos i perquè a vegades només estem tan avasades a l'autocrítica que costa també doncs, veure les petites victòries, les microvictòries, i creiem que les victòries s'han doncs, de les celebrar. Hem parlat d'estructura econòmica i de dèficits democràtics a les estructures supranacionals que ningú ha votat al consistori, al ple, on no es parlava, i hem intentat generar debat polític aquí. Hem parlat d'aquells de qui ningú parlaven perquè no tenien dret a vot i, per tant, en general, doncs no interessaven. Avui ja ningú s'atreveix a parlar de model d'èxit quan parlem de Sant Cugat, quan fa molts anys ens ho havíem de sentir sovint, i fins i tot avui en dia, i gràcies a haver insistit en aquesta qüestió, el regidor de Medi Ambient parla de model de ciutat, que el model de ciutat de jardí està exhaurit. Fa 4 anys, per exemple, el feminisme no entrava al ple. I avui, gairebé cap força s'atreveix a contradir el que el feminisme fa dècades que crida, que no es poden fer polítiques públiques contra la meitat de la població o ignorant-les, que els feminicidis són un problema de salut pública, que les polítiques de gènere han de ser prioritàries. Ja ningú s'atreveix, vist el desastre, d'afirmar, com afirmaven, que el mercat per si sol regula el preu de l'habitatge, que com més construïm, més barat serà l'habitatge. Això era un mantra que es deia molt sovint aquí a Sant Cugat. Un fart ens vam fer de negar-ho. Un desastre ha significat aquest mantra. Per tothom, menys pels qui, evidentment, ho fomentaven a canvi, evidentment, de dividends. I vam generar, també s'ha de dir,
un efecte de mirall ètic, quan vam decidir que no veníem per quedar-nos i que el nostre seria un cicle curt, de relleus, perquè la cursa era llarga, i voler ser exemplar sabent que era una pretensió difícil per dignificar l'orgull i la responsabilitat que és que la gent et delegui la seva representació. Volem que com més gent sigui possible, passi per la institució. Com més gent sigui possible, passi per fer d'altaveu i representi el conjunt de la ciutadania. Com més regidors surtin d'aquesta plaça, com més gent passi per aquest Ajuntament, millor i més transparent serà la nostra administració. I vam deixar estupefactes al govern quan vam posar el crit al cel pel cost de l'estructura del cartipàs. Si no sabeu què és el cartipàs, són els sous dels càrrecs de confiança, traduïts en centenars de milers d'euros anuals. I l'antiga alcaldessa, en una reunió en què ens demanava que votéssim a favor d'aquest cartipàs, ens va dir: no tocaré els sous de la meva gent, la seva gent, la seva manera de parlar. Vam tibar i denunciar els privilegis caciquils i s'ha començat a prescindir d'alguns privilegis, no encara tots, que clamaven al cel. Es van paralitzar quan ens van marcar topalls de sou de 1.400 euros. Mai abans havien vist res semblant. No perquè no sapiguem que 1.400 euros són un privilegi que evidentment no tots els veïns ni a vegades tan sols la gent de les nostres generacions tenen aquests sous, sinó perquè enteníem que la política no s'hi ve a enriquir-se, no s'hi ve a fer carrera, s'hi ve a defensar valors i idees, s'hi ve a defensar conviccions i projectes col·lectius i ha de tornar al mínim necessari per viure. Portant la pràctica assembleària a la confecció de programes, a les decisions de ciutat, al funcionament de barris, avui hi ha pocs partits que almenys no intentin fer algun procés participatiu. I amb tot, aquests anys, aquest viratge ètic, aquesta estirada cap a l'esquerra, aquest parlar de problemàtiques que no estaven a l'agenda, mentrestant o precisament, aquests 4 anys han sigut els de l'embat democràtic, els de la impugnació popular més gran, més massiva, més important de les darreres dècades, ja no només al nostre país, sinó també entre els que ens rodegen. Som contemporanis, som testimonis, i això ho serem sempre, d'una premissa bonica que començava a debilitar-se, que és que quan el poble mana, el govern obeeix, i que com ens assegurava amb un cert instint preclar el poeta estimat Martí Pol, efectivament, ja sabíem que tot estava per fer, però efectivament, tot és possible. L'1 d'octubre, el 3 d'octubre, el 8 de novembre i fins i tot també els 2 últims 8 de març. Un cicle de mobilitzacions i organització inaudit que ens queda com un llegat preciós i que ens dona l'alè necessari en aquests moments d'apretar les dents, perquè efectivament són temps estranys, estem en un cicle d'apretar les dents i no ens enganyarem, per a preparar el següent embat amb més força, amb més confiança, amb més gent, amb més coneixement, amb més intel·ligència col·lectiva, amb més entusiasme. Ha sigut un mandat convuls, de viure moltes persones de les que estan aquí avui, han viscut aquests últims mesos i segurament potser també aquests anys amb la maleta feta. Alguns la van desfer ja lluny de casa. Anna, des d'aquí t'enyorem. D'altres... A d'altres, seguim recordant, els la va obrir un funcionari de presons a milers de quilòmetres de casa. I des d'aquí avui també vull fer arribar una abraçada als nostres veïns, a Raül Romeva, empresonat, i Clara Ponsati, exiliada. També us volem a casa. I evidentment, a tota la resta de represaliats, perseguits, multats, perjudicats, empresonats, exiliats, censurats, totes les persones que s'hi estan efectivament posant el cos. Però la certesa que tenim tots entre cella a cella, ho sabem, tenim aquesta convicció, no s'esborra ni amb judicis farsa, ni amb presons, ni amb multes, ni amb exili, ni amb un estat que es retorça perquè ha d'imposar amb força i no amb raons, ni amb imperis mediàtics, ni tan sols amb la Junta Electoral Central. La certesa és que no ens poden fer súbdits contra la nostra voluntat, que farem durar el moment precís i preciós en què Parcs no s'aixeca de la cadira fins que els nostres cossos aguantin i que més ho aconseguirem, perquè aquest és el nostre moment. Hem après tant aquests anys, hem après tant de nosaltres mateixes i de la capacitat que tenim quan estem organitzades i no afluixem,
I des de Sant Cugat ho vam demostrar a cada convocatòria, a cada gest, a cada acció, a cada crit, quan defensàvem els col·legis, perquè dins els col·legis no hi havia només urnes, hi havia la nostra dignitat com a poble a ser el que efectivament i lliurement vulguem ser. I hem estat, i vam ser, i a partir de llavors no ser-hi mai més serà una opció. Sabeu què passarà amb els que avui ens diuen que no podem governar aquesta ciutat? Que s'equivocaran, que també s'equivocaran. És que fa 32 anys, que aquesta ciutat és governada pels mateixos. 32 anys són masses. 32 anys de polítiques de dretes amagades en quina ciutat tan verda que tenim, mira quanta gent ve a viure a Sant Cugat, polítiques pretesament de gestió que amaguen una clara piràmide de prioritats, 32 anys d'estructura de favors i temors, 32 anys d'opacitat. Cap projecte de ciutat a llarg termini que inclogui la inclusió. Cap preocupació pel blindatge dels drets dels ciutadans que aquí vivim. Cap preocupació pels malabarismes que fa un 40% de la població de Sant Cugat per pagar l'habitatge. Cap preocupació pel 46% de joves que no poden ni tan sols pensar en emancipar-se. 32 anys de fam voraç especulativa, que ha generat molts ingressos, i que ha permès fer una ciutat molt florida, però que no ha pensat en el demà ni en aquells que en quedaven exclosos. Que vagin a Cerdanyola o a Rubí, ens deia la regidora d'habitatge. Doncs tenim notícies per vostè. Nosaltres ens quedem. 32 anys de desídia. En articular els barris en drets, mobilitats, serveis, urbanismes, 32 anys i els tres principals casos de corrupció de Convergència han fet parada i han fet fonda a Sant Cugat. A la Xarp, girant la vista quan els senyors Lau, coneguts evasors fiscals, compraven l'antiga fàbrica per un euro i amb aquesta operació generaven milions d'euros de benefici. Girant la vista i la cara quan el senyor Millet i el senyor Montull triangulaven les mossegades en obra pública i feien donacions suculentes a Convergència, una de les nostres obres públiques és el nostre pavelló municipal i una sentència culpables a títol lucratiu. I el 3%, que encara no tenim conclusions, però pel qual només a Sant Cugat hi ha una dotzena d'obres sota sospita i cap autocrítica, cap vocació de fer net, cap lament, l'actitud nobiliària de dissimular perquè saben que no els hi passarà res, perquè saben que quan això tingui conclusions haurà prescrit, perquè saben que són l'elit que mai no entra. Doncs nosaltres tenim també notícies per ells. Farem net i anirem fins al fons de tots els diners que s'han saquejat a la nostra ciutat. Donen per massa, però no hem vingut, evidentment, a parlar d'ells. Si de cas, i com a molt, hem vingut a acomiadar-nos d'ells. Perquè avui, ara, estem en disposició, amb aquesta llista que teniu a les vostres cadires de gent compromesa, diferent, diversa, de diferents orígens, de la ciutat, de la CUP, Procés Constituent, estem en disposició d'afirmar que ha arribat l'hora de governar. Ha arribat l'hora de fer un canvi de rumb a la ciutat. L'hora d'incloure les decisions aquells qui dia a dia veiem com el model ens exclou, ens expulsa i no mira enrere. Després d'aquests anys, que som a tantíssims ajuntaments, hem après moltes coses i dels altres les hem confirmat. Algunes més agres i algunes eren intuïcions bastant palpables. Hem après que les institucions desplacen i per això el nostre compromís íntim i col·lectiu també, per això el diem aquí. No ens quedarem arrapats a les cadires, per això avui aquí prometem tenir més vocació sempre de poble que no pas de partit. En les nostres arrels, doncs, la defensa dels drets dels treballadors, la radicalitat democràtica, assenyalar i plantar cara a qui no ens deixa tenir vides dignes. Si cal, més enllà de la pròpia ciutat, als especuladors, a les legislacions perverses que ens trinxen la ciutat i la malvenen. A la nostra retina, noves institucions populars. No deixarem que ens arraconin a qui els fa por el nostre projecte. No deixem que aixequin murs entre nosaltres amb falses i consignes identitàries i aquí, entre nosaltres i els que ens adrecem. Precàries, pensionistes, estudiants, migrants, treballadores, aturats, mares, avis, pares, ens tenen por perquè saben que el nostre projecte és de majories. Fem-los-ho saber. A la CUP, Procés Constituent, parlem sovint, i avui haureu sentit, de posar la vida al centre. I humilment crec que és un concepte molt poderós. És
precisament i segurament per la seva pròpia senzillesa. Què vol dir posar la vida al centre? Posar la vida al centre, i acabo, és assegurar-se que hi ha escoles bressol i que aquestes són accessibles a tothom. És que les dones puguem caminar per la nostra ciutat sense por. És que els migrants puguin votar i tenir veu en els afers públics. És que cap persona hagi de passar fred a casa seva. És remoure cel i terra perquè tenir un sostre no sigui un suplici i treure d'una vegada per totes l'habitatge del mercat. La vida al centre és més comunitat, és veïnatge, és cohesió contra la burocratització i l'esterilització i la mercantilització de l'espai comú i públic. Per posar la vida al centre de les polítiques públiques cal treure altres coses que l'ocupen, les xarxes clientelars, les corrupteles, el dopatge electoral, l'elitisme, la frivolitat. Cal treure tot això. Posar la vida al centre és posar aquelles coses senzilles de les que ningú no vol parlar, que el planeta s'esgota i que és un mal, que és una veritat que fa mal, però que s'ha de dir, i que calen polítiques dràstiques i valentes per evitar-ho. Que hi ha diferència en l'esperança de vida, depèn del codi postal on has nascut. Que el transport públic molt sovint té gènere i que és car, i que per ser universal ha de ser assumit per totes. Que les dones cuidin els nens, els avis i els malalts, i així l'Estat s'estalvia milions d'euros que pot fer servir en recompensar i mimar a les elites extractives, els bancs, per exemple. És que aquestes mateixes dones i homes, amb la pensió que els queda, no puguin ni viure, i encara hi ha qui els hi vol retallar. Que des dels ajuntaments es poden fer polítiques de cures i de reproducció que ens igualin a tots. Posar la vida al centre és entendre la diferència i la pluralitat i cuidar-la com un tresor. Els orígens, les llengües, els propòsits, horitzons diferents poden conviure en comunitat i fan les comunitats riques, les fan cohesionades, les fan plurals. Fan un tresor que no podem prescindir-ne. No hi ha res més important que això. Per això ho reitero. El nostre compromís amb el municipalisme sense adulterar, el que es fonamenta en l'organització, en la intersecció de lluites, en la construcció d'un teixit viu, sense ànim de lucre, sinó amb ànim de vida. Una estructura popular pròpia que no respongui al sucursalisme de partits, sinó municipalisme popular. Per aspirar a les sobiranies que volem conquerir i ser contrapoder en aquelles institucions que estan intervingudes, aquelles on es decideixen tantíssimes coses, explicava l'Arcadi, i ningú, moltes vegades, ni tan sols, no els ha votat. Aquells poders que suposadament representatius giren l'esquena a les voluntats democràtiques dels seus pobles. Arribar a la governança per fer-la popular, aixecar catifes, obrir les finestres i invertir les prioritats que han colcat aquest model fins a fer-lo insostenible. Creure's la participació i no la xarxa clientelar. Donar recursos per poder decidir amb garanties. Descentralitzar per democratitzar les decisions, als barris, allà on no s'hi arriba més que en campanya electoral. Dotar de recursos les polítiques socials per a fer-les propositives, dignificants, per passar de l'almoina a l'acció social i universalitzar així drets i oportunitats. No menysprear els ingressos per fer polítiques valentes a llarg termini d'habitatge, d'inclusió social, construcció, adquisició d'habitatge protegit, noves polítiques de tinença i cessió d'ús, tanteig i retracte, densificació de la ciutat per fer-la més ecològica, més sostenible, més viva. Recuperar els serveis essencials i que estiguin sota control democràtic. L'aigua és vida i la volem pública, però també la llum, també el transport, també el servei de neteja i també ens volem morir sense haver-nos endeutar. Humilment, però amb tota la convicció, hem vingut a fer això. Enguany, el lema diu governa't, però també podria dir organitza't, pensa't, participa't, imagina't allà. Es podria dir tutelem els nostres drets, que ens són arrabassats. Es podria dir posem-nos dempeus i diguem que aquesta és la nostra ciutat, que l'estimem amb bogeria, que per això ens hi quedem, que per això la lluitem, que per això la pensem, que per això ens hi organitzem i que som majoria, som majoria. Que la defensarem amb les dents, que la farem a la mida de tots i no de les grans constructores, els grans tenidors, les corrupteles i el capitalisme d'amiguets. Que som aquí perquè venim de lluny, perquè tenim molta gent que ens acompanya, perquè portem l'alegria de la revolta i aquesta mai, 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 mai es podrà comparar a la simple gestió. Malfieu dels que us diuen que són bons gestors, malfieu-vos-en. Que no és veritat que no hi ha alternatives, que les hem demostrat. Que no és veritat que no es pugui fer tot el que puguem imaginar. I tant que hi ha alternatives. Mireu aquesta plaça plena de gent. Això no són alternatives? No són centenars de persones amb alternatives, amb plantejaments i construccions de ciutat i de país? Que la ciutat és de la seva gent, la que la pensa, la que la treballa, la que la fa viva, la que la vol decidir. De res, companys, de res serveix tenir 5, 6, 7 o 25 regidors de la CUP Procés Constituent a l'Ajuntament sense vosaltres, que sou els imprescindibles de Brecht.
El 26 de maig toca omplir les urnes de gent, de governar, de gent, de ganes de governar-se i de tot el dret del món a fer-ho. Necessitem que ens ajudeu. No tenim ni les estructures, ni els mitjans, ni els recursos dels grans partits, ni els volem. Necessitem que ens conegueu, que ens feu conèixer, que ens expliqueu, que en parleu, que debateu, que convenceu. D'aquí al 26 de maig tenim un embat que seran molts dies, i gaire saber, com diu aquell, no? Seran dies que duraran anys. Us necessitem actives, com agents transformadors, perquè com us deien, sense vosaltres el projecte ni tan sols tindria sentit. Visca tots vosaltres, visca les ciutats dignes, visca la Unitat Popular i visca la República.